Bon dia a tothom. Moltes gràcies per estar aquí amb nosaltres a la presentació d'aquest llibre de Magí Coselles, que la Universitat de Barcelona també el seu departament de difusions l'han tret a la llum. I nosaltres, com a Acadèmia del Cinema Català, li hem donat un recolzament. Evidentment que és de moment la primera col·laboració que tenim amb la universitat. Esperem que hem obert el camí perquè l'Acadèmia, un dels seus objectius també és la difusió del nostre cinema, i llavors també aquest llibre hem cregut que aportava una difusió més actualitzada dels directors de cinema nostres. Llavors, agrair també aquesta possibilitat i obrim aquest inici de col·laboració. I d'aquí ens tornarem a presentar el que anomenem la Biblioteca Virtual de Cinema, que és una pàgina web en la qual s'estableixen tot un seguit d'ingressos en els quals, a partir dels quals, o es pot consultar tota una informació antiga i recent de la revista Film Història, està tota present. A part d'això, podem anar a les col·leccions de llibres de Film Història, això és la revista Film Història, això és la col·lecció de llibres, sobre qualsevol llibre podem activar, en aquest cas aquest. Aquí hi ha un resum de llibre i llavors tenim el preu aquest, que és un preu encara no està escalat, tenim la possibilitat de comprar llibre en dos formats. Podem comprar llibre en paper, també es pot comprar llibre com a e-book, en format digital, de manera que aquest llibre es pot descarregar a l'ordinador, es pot llegir a l'ordinador o també es pot llegir als nous dispositius de la seva digital. A part d'això, evidentment això no està acabat. En aquest mateix llibre, el projecte concretament en aquest llibre és construir tot el llibre en base de dades, actualitzar-la, aquesta és una de les grans virtualitats d'internet, és que tu pots anar incorporant totes les dades, pots esmenar dades que errònies, que si alguna cosa s'ha escapat, i la gent, i amb això diem que estem oberts a qualsevol, tant des del punt de vista de la història com des de les edicions de l'UB, que qualsevol persona que hagi trobat una informació incorrecta o que vulgui afegir informació a la qüestió de la història, podran fer-ho connectant-se a través de la pàgina web amb nosaltres o podran fer-ho directament a l'imaginació, que el llibre original de Casablanca és una gran estat, que poden coses conjuntes, presentacions, actes. Jo solament dir que em vaig crear el centre d'investigació d'història de l'any 93, fa més de 25 anys, en la professora d'Espanya, m'ha pensat la transcendència que tindria aquest centre. Una col·lecció de llibres, tenim de l'ONSA, la revista, que tenim 19 anys de revista, d'internet, i primer en paper, els primers 10 anys, un grup d'investigació que ha donat a llum 13 tesis doctorals i un equip d'investigadors de més de 30 persones, que sou d'aquí, hi ha moltes tesis encara en sessió, nombroses publicacions, participació en congressos, jornals